Ya. Que jo us recomano aquest llibre perquè és d'un nen molt divertit, que és hiperactiu i que és molt divertit i que us el recomano. Aquest llibre em va agradar perquè hi havia moltes aventures, hi havia un misteri, perquè es pensa, bueno, un noi va obrir un restaurant i feia gossos, bueno, cuinava gossos. Després hi havia la casualitat que també desapareixien gossos i es pensaven que els matava ells. I després ja van trobar que els matava i se'ls quedava. I a mi jo us el recomano.